Bon dia, bona tarda o bona nit. Benvingudes i benvinguts a l'espai d'aprenentatge de l'aula virtual de l'Escola Andorrana de la Massana. Soc Manel de la Biblioteca. Aquest és el primer tutorial de l'eina @educant.ad. Què entenem per @educant.ad? @educant.ad és una clau d'accés a l'entorn virtual de l'Escola Andorrana de la Massana. Aquest entorn virtual està format per les eines de treball que ens ofereix Google. Per ser més exactes, el servei anomenat G Suite per Educació. @educant.ad ens dona l'accés a les eines de Google, com per exemple Google Classroom. Google Classroom és una aula virtual on, des de l'escola, publicarem material i tasques perquè pugueu consultar des de casa. Google Meet és una eina per fer videoconferència i reunions. Pot ser videoconferència d'una persona amb una persona o del mestre amb tota la classe. Google Calendar és un calendari digital per gestionar les tasques. Gmail és l'eina de correu electrònic per fer una comunicació directa amb els mestres o amb l'escola. I Google Docs, que és un editor per treballar amb documents de text. Veurem que hi ha altres eines, però principalment ens centrarem en aquestes. Atenció, és molt important recordar això. Aquesta eina té un objectiu. L'objectiu de @educant.ad és connectar l'escola, mestres, contingut, el procés d'aprenentatge, els alumnes i les famílies. És una eina de treball. @educant.ad es pot fer servir en un telèfon intel·ligent o en una tauleta tàctil, amb l'ajuda de les aplicacions que podeu trobar gratuïtament a les botigues del vostre dispositiu. En aquesta web, just aquí sobre, trobareu els enllaços directes. També es pot fer servir amb l'ordinador, accedint amb el navegador, ja sigui Chrome, Firefox o un altre, a la web de www.google.com. On trobareu la clau d'accés @educant dels vostres fills o filles? Molt senzill. Els alumnes de la nostra escola tenen dins de la seva agenda o dins de la seva llibreta viatgera el seu usuari i la seva contrasenya. Exactament tots la tenen al mateix lloc, en la primera pàgina, en un paperet aquí. Aquí podeu llegir el seu usuari @educant.ad i la seva contrasenya. Bé, ara anem a veure com accedir des d'ordinador. Anem a fer un petit exemple pràctic. Obro el meu navegador. En aquest cas he obert Google Chrome, però es pot obrir Firefox o un altre, no passa res. A l'adreça simplement www.google.com i accedeixo. Me'n vaig a la pàgina de Google. Aquí he d'accedir a la part superior, on diu Inicia sessió. Inicio la sessió. Em demana l'usuari. En aquest cas faré servir com a exemple el meu. El meu usuari és aquest. Ara bé, he d'afegir obligatòriament @educant.ad. Si no, no funcionarà. Torno a repetir. Al moment de demanar l'usuari, he d'afegir l'usuari. El que trobareu, recordo, el que trobareu en l'agenda, en aquest paperet, @educant.ad i la contrasenya que us hem donat. Fem següent i ara ens demana la contrasenya. Recordeu, la contrasenya la teniu en l'agenda o en la llibreta viatgera. L'afegim i fem siguiente. I ara podem veure que en la part superior, aquí,
ja ha canviat. Aquestes imatges es poden personalitzar. Què és el que m'interessa aquesta part? Principalment el que m'interessa són aquests 9 puntets. Quan faig clic i desplego, aquí veiem les eines que hem explicat abans. Gmail com a correu electrònic, Classroom, l'aula virtual, el Documents, el calendari, el Meet. Com podeu veure, hi ha més eines, però el que farem principalment ens centrarem amb les que hem dit. D'acord? Molt bé. Per ara, fins aquí hem arribat amb ordinador. Bé, ara farem el procés de configurar la nostra tablet si fos necessari. Prèviament, accedim a la botiga de la tablet, ja sigui Apple Store o Google Play, i descarreguem gratuïtament les diferents aplicacions que necessitarem. Recordeu, Gmail, Classroom, Documents, Meet. Començarem per aquestes. Per configurar el nostre correu @educant per primera vegada, busquem l'aplicació Gmail. La tenim aquí. Amb Gmail podem tenir diferents correus ja configurats. En aquest cas, el que volem afegir és el usuari @educant.ad que ens ha proporcionat l'escola. Recordeu que la informació de l'usuari la podeu trobar en l'agenda del vostre fill o filla. Una vegada tenim l'agenda a mà amb tota la informació, simplement pitgem a la part superior, on hi ha els usuaris, i agafem l'opció Afegeix un altre compte. Si en un futur volem eliminar aquest compte que afegim, no passa res. Escollirem l'opció Gestiona comptes en aquest dispositiu. Però ara el que volem fer és afegir un altre compte. Afegim un altre compte. El que hem dit, @educant.ad, està proporcionat per la casa Google. En aquest cas, escollirem Google. Acceptem, diem continuar, i aquí ens demanarà el nostre usuari. L'usuari, recordeu, el podem trobar a l'agenda de l'escola. Escric el meu usuari, molt important afegir @educant.ad i diem següent. Introduïm la contrasenya. Molt bé. I ara s'està configurant l'aplicació de Google amb l'usuari @educant.ad de l'escola. Normalment cal esperar una mica, ja que hi ha molta sincronització a fer. Ja tenim el nostre usuari configurat en la tablet, amb la sessió oberta. Normalment, quan afegim al Gmail el nostre usuari, en totes les altres aplicacions de Google ja es configuren automàticament. Si no fos el cas, és molt senzill de fer. Anem a veure, per exemple, Classroom. En aquest cas, en la meva tablet no s'ha configurat correctament. No hi ha cap problema. Torno a fer el mateix procés. Afegeix un altre compte. Nom d'usuari. Recordem, sempre afegint @educant.ad, la contrasenya que trobarem en l'agenda. Correcte. I ja tenim el Classroom configurat. Doncs ja tenim la primera part, que és @educant.ad i com pot entrar la primera vegada, ja sigui amb ordinador o ja sigui amb tablet. Doncs vinga, seguirem una sèrie més de vídeos explicant les diferents eines. Adeu!